De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra... Més ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Acudim al temps de Magazine a Teresa i ja veuen, un dia més tornem a estar envoltats de llibres. Això ja és una pista. Anem a parlar de literatura, però directament relacionada amb la nostra història com a poble, amb la nostra tradició, amb la nostra llengua amb el nostre patrimoni, perquè el protagonista d'este temps de magazine és este llibre que tenim així, Pances a l'ombria del Benicadell, raus i sequers a la vall d'Albaida. Està escrit per Carlos Fuster i dèiem, ja sabem, que aquesta qüestió de relacionada amb la pansa, una activitat econòmica fonamental durant molt de temps la, al nostre territori, també ací a la nostra comarca i els voltants, com no, eh, és el protagonista i és important perquè està relacionada, com dèiem, amb la nostra història com a poble. Clar, escrit per Carlos Fuster i ja ens acompanya el seu autor. Carlos, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, eh, deia jo, Panses a del Benicadell està un treball eh, que està publicat a través de l'Institut eh, eh el Magnànim, però eh, deia jo que el tema de la pansa està molt arrelat eh, no només a la zona del Benicadell, a la Vall d'Albaida, eh, al nostre territori valencià en general, podríem dir, no, Carlos? Sí, la pansa va ser el conreu més important que van tindre en les comarques centrals, el que és el nord d'Alacant i el sud de València. La vinya de Moscatell per a pansa va ser el, el, conreu més important que, que n hi havia i realment tota l'economia anava al voltant de d'aquesta activitat. Igual que en el segle XX va ser la taronja, el que, va donar, sí. que realment va donar riquesa a la comarca de la Safor, fins a 1910 i després unes poques dècades més, sobretot, però sobretot en el Deneu, la pansa era el econòmic de, tant de la Vall d'Albaida, de, les, de, de la Safor i de, i de les dos marines. Inclús va arribar mm. fins i tot a la Ribera, el que ara és tot territori taronger. Sí. Jo sempre dic un poc que el verd del taronger ens ha fet oblidar el que n'hi havia abans. Igual que si van tindre en la Safor, van tindre el sucre, en l'època dels Borja, o també van tindre la Morera, també per la seda, pues la pansa també ha passat un poquet desapercebuda i ara és tot és taronger, podríem dir. Mm. Eh, com dius tu en la contraportada, eh, comença el text, l'elaboració de la pansa escal, escaldada en valencianes está testimoniada desde la época romana. Eh, ¿Está hablando de muchos años. Sí, Correcto, desde fa 2000 mil Está testimoniada que moderato Columela, un un tratadista romà, y parla y parla de un sistema de hacer los que es absolutamente casi igual que como se claro. fanara de una forma artesanal. i després se va perdre un poc en el temps. Eh, en l'època de, de la dominació musulmana era molt important per ells, perquè en la cultura musulmana lo que són els dàtils, tot el que són la fruita de s'assassinat de, sa, de sa cas, és prou important, sí. i les panses formaven part de, de la seva dieta d'una forma molt habitual. I després això va continuar i sobretot va ser el segle XIX. El segle XIX va haver un boom econòmic, i sobretot era perquè al final és com tot. Nosaltres perquè vam fer taronges després, perquè n'hi havia una demanda. Pues les panses sí. igual, en el segle XIX, era una forma de que el raïm, clar, el raïm en fresc, no hi havia sistemes de, de refrigeració i se, se perdia, podíem dir. Sí. Entonces, les panses eren una bona forma de poder exportar-ho, eh, és un aliment que una volta està escaldat eh, dura tot un any, dura tota una temporada, i realment en tota Europa i en Amèrica, quasi tots els postres de Nadal dels països europeus, quasi tots, porten panses. El pudim, el plum cake, tot el, el panetone, tot el que són postres nadalencs, el Christmas cake dels irlandesos, tots porten panses, almenles... I llavors va veure, també s'exportaven al Meles, des, des de la Safor i des de la Marina. El que jo m'he centrat en, en el món este de, de les panses. Eh, clar, eh, dèiem que parlar de, de tota aquesta activitat al voltant de, de, la, de la pansa és parlar de, de, de llengua, és parlar de patrimoni, és parlar de història, és parlar de tradició. Un món eh, suposa que atrapa. Com comences? Perquè tu ets llicenciat en, en Història per la Universitat de València, el teu màster eh, de Gestió de Patrimoni Cultural, com comences a interessar-te per tot allò que envolta el món d'aquesta de, la, de transformació del raïm, no? de, la, de la pansa? pues va ser per casualitat. Jo realment havia estudiat la carrera d'història i m'interessa la història de moltíssimes coses. I de casualitat vaig trobar una fotografia i estava ma mare els seus germans, en mm -hmm. un sequera i en el Miserat, que la meva família prové d'allí, i estava tot ple de panses en el, en el, en el, en el piso, tot, tot estès, i vas, pues mama, clar, tu vas al Miserat ara i són tot arrangers, sí. bueno, en tota les safor. I entonces va contar-me ella. Sí, això això què és? Això no és el que veig jo en el territori. Clar, correcte, això on jo no sabia lo que era, clar. L'última escaldada en la safora és el de 72, o les... jo vaig anar-hi en el 77, que jo no tenia ni idea. Els moscosis més majors sí que ho sabien, però era algo que, pues, que, com quan anaven a plegar olives, era algo més que era una feina pa' ells, pa' ells era una feina, ah. plegar olives i to, les almetles, tot lo que feien. Entonces vas a ver la fotografía de ma mare i els germans i, i la seua abuela, i vaig començar a preguntar-li i no se sé, me va pegar la curiositat la seguretat, que tenim els historiadors de saber un poquet més, va dir com pot ser que jo he fet 5 anys de carrera i ningú m'ha contat de la importància aquesta, de la, el que dic jo, el verd del taronger ho, ho va tapar tot. I vaig començar a investigar i m'has tornat al compte que pues, això, en Alfa 8, no només en la missada, sinó en Alfaüir, en Llanc Nou, en molts pobles de Safor, en Barts, encara n'hi queden alguns en peu, i vaig començar a investigar i m'has tornat que en tota la Safor, llevat de tavernes, en tots els pobles s'havia fet pansa, i no és que s'havia fet pansa, sinó que havia sigut la principal acti activitat econòmica la principal font d'ingressos en, en gran part del segle XIX, doncs em va sorprendre. Tot vaig investigar sobretot en la Safor i al mateix temps vaig començar a investigar també en, en la Vall d'Albaida, mm. perquè molta gent parlava, doncs pues mira, els poblets, perquè realment el llibre se centra en el Bernissa, que el Bernissa és una, una vall que està un tros en la Vall d'Albaida i un tros en la, en la Safor. Sí. Entonces, els pobles de la Vall d'Albaida també vaig començar a investigar, pues, Terratets, Benicolet, i vas veure que n'hi havia molt de patrimoni. I vas tindre la sort, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, el IEVA, convoca uns premis, d'investigació. I vas presentar un projecte i, i vas tenir la sort de guanyar en el... Era, bueno, de 2012 vas guanyar el, el nou premi d'investigació de, de la Vall d'Albaida. I em va permetre pues, poder investigar. Però, clar, aquestes coses de la història a voltes tires el fil d'Ariadna i te trobes i, clar, van començar a aparèixer mil coses més i la investigació se va allargar moltíssim. Al principi del sí. treball tenia 700-800 pàgines, era, clar, era impublicable, no tenia... Al principi del treball. Al principi del treball, o sea, quan el vas fer, o sea, sigui, quan sí. de sobte tenia la primera versió, 700-800 pàgines. Clar, això no se pot publicar, és... Entonces van tindre que fer una versió reduïda. Van sí. fer varies versions però, claro, se la investigació jo... Clar, no me podia... la investigació era una ajuda, però no te pots dedicar al 100% d'això en... avui en, en dia com estan les coses. I a poc a poc, i al final vam tindre la sort que l'IEVA va aconseguir fer un, fer un tracte en l'Institut de, del Magnànim, en la força del Magnànim, que és una institució de la Diputació, és, és a nivell de la província de València, i gràcies al, al, al Magnànim, a l'ajuda, hem pogut, eh, bueno, després de fer ja la quarta o quinta versió del llibre per reduir-lo, el format, etc., i hem fet un llibre, pues, això, un llibre ja publicable, podríem dir, i entre l'acord de l'IEVA en el Magnànim hem aconseguit després de... Bueno, el llibre estava preparat ja l'any passat, però en tota això del Covid que va arribar, sí. suposava que hi havia per la primavera de l'any passat i en lo del Covid es va paralitzar tot, i bueno, al final pues, vaig ser pues, so, la primera, ara el rest té unes poques setmanes. Ara en parlarem del contingut d'aquest llibre, que hem de dir que està, ja veuen, està així sí, present, el eh, poden aconseguir així la llibreria en Ambra Llibres, en, en Gandia, on estem ara mateixa, eh, el llibre Panses a l'Hombria del Benicadell, Rigur Raus, i si que és, a la Vall d'Albaida, de Carlos Fuster. Ara en parlarem del contingut, eh, perquè, ja, perquè també hi un apartat de, de paraules no?, al voltant de la, de la pansa, però clar, aquesta qüestió, tot aquest tema, aquesta temàtica, la coneixes molt bé. No és la primera publicació que, que fas al voltant d'aquesta activitat econòmica, d'aquesta tradició. Eh, parlem de el riu Raus, l'elaboració de la pansa, eh, altres, la pansa i el riu Raus a Marina, a Marina Alta, eh, una sèrie. De... Molta, una sèrie de treballs a voltant de la pansa eh, que suposa que eh, de maneres di, de, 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 des de diferents fronts, no? Correcte, sí. El primer vam fer, quan vam començar a investigar tot este món, ens vam adonar, per exemple, que sobretot és un món relacionat amb la gent més major, la gent mm. més jove ho desconeixia. Sí que coneixien l'edifici, molts riu s'han convertit en casetes, doncs sí que sabien l'edifici, però no sabien el per què. I aleshores, per exemple, ens vam adonar que d'entrevistar una persona i al cap de dos anys, quan tornàvem, doncs, aquesta persona havia faltat. I vam tindre la idea de fer un documental el primer que van fer, van fer, van fer aquesta ajuda a la investigació, van aprofitar i que tenien que fer les entrevistes, van fer un documental, Temps de pensar, que seria, que era un poqueta I, també, i al mateix temps vam impulsar recuperar el que era l'acte de l'escaldar. Ja no per guanyar diners com una activitat econòmica, sinó dir, ajuntem un dia i fem un escalda. I vam aconseguir fer que s'ha recuperat l'escaldar en Terratets, en Benicolet, en Llagnou també fa dos anys van recuperar l'escaldar, en Ador també, a Sena Safora. Llavors vam anar ajuntant una colla d'amics i vam aconseguir un poquet recuperar. Entonces, és un projecte global, no només el, les publicacions que jo he fet. Però bueno, dis de, des, abans de dir este llibre és algo més centrat en, en allò que queda en, en el patrimoni de la pansa, la al d'Albaida, baida, i després en tot un variat de, de coses, pues això, el ha, ha, sobretot el, el llenguatge és molt curiós. Se gasten unes paraules en concret, per exemple, les taronges se mesuren en arrobes, en canvi la pansa no, la pansa es mesura en quintars que són quatre robes, 50 quilos. I després n'hi ha tota doncs, una terminologia eh, al voltant, sobretot de ferramentes també, unes ferramentes a nivell etnològic i antropològic és superimportant. I sobretot va ser important perquè això, en, tant en la Vall d'Albaida com els pobles del Bernissa de la, de Safor, Eh, va aguantar fins als 70, és moltíssima gent ho té com molt arrelat. El, la PAN s'ha pagat carreres de la gent de estudiar en València, la PAN s'ha pagat eh, part de les cases de la gent o, o comprar bancals. Doncs ara és una molt important i sobretot jo el que he volgut és un poquet donar-li un poquet de, de veu, donar-li un poquet de visibilitat. Eh, com per exemple, al principi cité al, a Josep Camarena, l'insigne historiador que n'hi havia, i parlava del Berenja com els pobles silenciosos, perquè ningú havia parlat d'ells, no, no, no perquè foren la gent callada, sinó perquè ningú havia dit res d'ells, de ningú havia contat res de la seva història, s'havien passat desapercebuts. I jo el que intento a és donar-li un, poquet de, un poquet de vida, podríem dir. Eh, per tant, veiem, eh, important, és l'últim eh, apartat de les paraules de la, de la pansa, però veiem que en aquest llibre teu la, la imatge és molt important. Eh, eh, la imatge que fa aquest repàs de la, de la història, eh, molta fotografia eh, que completa el text, eh, tenies molt clar aquesta eh, combinació de lletra, paraula i la imatge, eh, com ha estat aquesta recuperació de, de les imatges? Pues per exemple, tenim la sort encara que en aquesta època no existien massa càmeres fotogràfiques, perquè pensa també, la gent no fa fotografies de lo que està fent en la feina. Bueno, hoy en dia sí, hoy en dia sí, fa fotografies de, de tot, de, de eh? però no sé, fa 50 anys la gent no, una colla, de, una, una colla de una quadrilla de si la gent no la no va a fer una foto de com estava en coll i en sinó que era encara usuals, eren coses banals podien dir. Sí però hem tingut sort que hem trobat a moltíssima gent, hem fet moltes xerrades, molta investigació, doncs era, cada volta que fem una xerrada, per exemple, anem amb el a fer una xerrada a presentar el documental i sempre t'apareixia algú que te contava alguna història. doncs pum, això, guardaet en, guarda en el quadern. I, sobretot, i molta gent, ai, pues jo tinc una fotografia. doncs hem tingut sort de trobar gent que ens ha servit fotografies, tot el que volíem és això, avui en dia la cultura és molt audiovisual i el llibre, encara que és una investigació acadèmica i molt seriosa, després el que hem fet, podríem dir, és això, és intentar adaptar-ho el més possible a, a lo que, és, a, que arriba a la gent. La didàctica és molt important i sobretot nosaltres el que volem és que arribi a la gent, perquè la gent sí. conega i valore. Entonces molta gent conta, pues, m abuelo m'ha contat això, ara ja entenc aquestes eh, les coses. Entonces el que hem fet és això, una barreja de fotografies i, i, i després el que hi ha sobretot també hem fet el Melegit, els 25 rius raus més importants que n'hi ha en la vall, els que millor es conserven, i hem fet una fitxa un poquet, una fitxa tècnica, podríem dir, en les característiques que tenen, per aixina, per conèixer un poquet això, doncs, pues, per tindre la part, com dir, d'explicativa, i després uh -huh. un catàleg per dir, mira, aquests són els 25 més ressenyables que queden en la vall. Uh -huh. i els que, han de conèixer, els que hem de conèixer, podríem dir. Evidentment. Eh, tornant al, al, tema de les paraules de la pansa, Josep, eh, tu mateixa eh, podries eh, Eh, has posat un exemple abans, que ja no me'n recordo les paraules de la mesura de... Quintar. Quintar. Eh, per a que... Obrir un poc gana a la gent, no? Perquè també és important, perquè estem parlant... Eh, clar, la llengua també forma part de la nostra història com a poble. Algunes curiositats de, de conceptes lligats a aquesta activitat de la... Per exemple, el que havíem dit de Quintar, que es, que es media en Quintar, o per exemple, quan parlem, de, quan parlem per exemple, de Corinto, quan dius Corinto, que Corinto és una, una ciutat, sí. eh, pues, Corinto se refereix a la pansa de Corinto, perquè tenia una pansa que no té pinyolet i era la ah, competència que tenien. O, per exemple, si parlarem per exemple, de didals, els didals que tot el món pensava que són pa cosir, a aquests didals se les, posien, se les posaven les dones en, les, en els dits per no cremar-se en, el, en el que és el lleixiu, de, en el que s'escaldava. Hi ha tota una sèrie de, o de singlotar, de singlotar que és trencar els singlots, trencar els remells de, de raïm. N Hi ha tota una, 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 sèrie de paraules que, que és un món concret per exemple, podríem dir, o els, o els daus, els pilons, que són unes peces de fusta que es posaven per pa, pa, pa empilar els canyissos. Entonces, hi ha moltíssimes coses que, que és una pena que estiguen perdent-se, i igual que n'hi ha un llenguatge, podríem dir, de la pesca o del món de la taronja, que en pues, nosaltres hem volgut fer-li un poc d'això, donar-li visibilitat, i és una forma també d'honrar els nostres majors, de lo que fem de normal, perquè igual que o sigui, igual que n'hi ha científics, etc. Això també era, era guanyar el, era lluitar pel, per sí, el dia a dia. Que s'ha pagat moltes cases, eh, molts estudis al voltant d'aquesta activitat. Sí, correcte, igual que després, jo sempre he posat l'exemple de la taronja. Tots, tots tenim clar que la safor va ser rica en la primera meitat del segle XX, gràcies a la taronja. En la segona ja es va barrejar en el turisme. I pues, doncs, eh, ha que reconèixer que això que en el segle XIX, sobretot en la, en la segona meitat del segle XIX, de la pansa era el que movia l'economia de la safor, perquè és que... Sí no era només, dius, no, és que, és sobretot és que és, és un fruit insignificant, així anar menudet, però gràcies a aquest fruit, en el, port de, en el port de Gandia, en el grau n'hi havia magatzems, que abans de ser de taronja eren magatzems de panses. Hi havia exportadors d'ací de la Safor, eh, José Part, eh, en Oliva, Miguel Gregori, molts dels, dels, que després van fer exportaos de taronja eren exportaos de panses. Mm. I vam va moure moltíssim diners. La gent se n'anava, perquè no era només la producció, sinó el transport. Clar. El tren que venia de Carcaixent, que era Carcaixent Gandia Dènia, se m'ha fer també per traure la pansa, perquè en la Ribera també se feia pansa. Després s'ha va per fer, per fer desportar les taronges. Però moltíssimes, tot el que era el transport, els consignataris, segurs, eh, exportadors, comissionistes. Si mirarem la premsa de Gandia en el segle XIX, la, els eh, anuncis de, pues de Guano, i diu Guano para las viñas, sí. o, sea, o per exemple, una família molt important de ser Gandia, els París, l'edifici el, el, el del, de l'ABC, el col·legi ABC, que era la casa sí. de la família de París, els París van, fer, van guanyar moltíssims diners fent caixetes per esportar tant les panses com les seves, per exemple, les seves de la seva eren també molt conegudes. Doncs pues fent caixetes de fusta van guanyar moltíssims diners. Sí. Els París, de fet, tenen, ells tenien una marca pròpia. Eh, París Hermanos ja era una marca que des de Dènia exportaven panses a Anglaterra, a Suïssa, a Escandinàvia, a tots els puestos. I realment pues, el nom de... I era ja reconegut les, les València Racing, les panses valencianes eren reconegudes per, per tot el món, en el món occidental, eren, eren com molt apreciades. Mm. Eh, eh, tu creus, eh, perquè esteu parlant d'aquest llibre i no mai existit, penses a, eh, a l'Ombria del Benicadell, d'Ei, si Raus i a la Vall d'Albaida, eh, tu creus que esteu parlant d'una indústria, d'una activitat, d'una part de la història que dóna encara per a, més, per a més publicacions? Pues sí, la gent diu, ei, altre, i, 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 no te no no canses, és que encara, mm -hmm. encara trobem més coses, per exemple, el, igual que vam investigar el món de la Vall d'Albaida, También van a investigar gracias a una, una beca menudeta que me va a donar el Alfonso Elbey. También van va a hacer algo para en, en el en la SAFOR. Ahora siempre pues están preparando un artículo para una revista que fa el Alfonso Elbey, que es el, la revista de la SAFOR. Tiene un artículo con tanto poder de cosas. Y ni a mol. Lo que pasa es que, claro, la investigación, eso es un hobby. Es igual que ni uno que se va en la bicicleta, pero ahí invertís el disalte de Matilde, donde se en la bicicleta. Pues yo me agarre y me agarro un archivo y comencé a mirar y a retirar cosas. Y vas a cosas. I a mi m'agradaria fer algo paregut de la Safor. O sea, contar també moltes coses que, que estan ahí guardaes i que per desgràcia pues, van perdent-se. La sort que tenim és es que la història deixa moltes petjades. Entonces, poden, jo vaig ahir replegant-les un poquet i no sé, la veritat és que és un món que m'agraden moltíssimes altres coses de la història, però al final d'aixes en el que pues, m'he especialitzat, podríem dir, és sí. el que estic més còmode. A més, he no? que deixen el nostre territori, Entonces, per a una persona llicenciada en història eh, que ha fet el seu màster en patrimoni cultural, eh, el món de la pansa, i a més tan, tan directe, tan arrelat no? en, el, en, el, en la ciutadania, en la població, al llarg de tants segles, jo crec que té eh, els elements perfectes per a, per a entrar de, de ple i de, i de cap. I a més, eh, comentàvem eh, que l'elaboració de la pansa, jo començava al principi, la pansa escaldada, eh, està testimoniada en terres valencianes des de l'època romana. És curiós que el, la forma, el sistema de transformació s'ha mantingut al llarg de segles. Sí, sí. Eh, se fa, per exemple, en Màlaga també fan panses de moscarell. Però fan pansa, pansa de sol o pansa verge. Senzillament la posen al sol sí. i durant tres setmanes s'asseca. S'asseca el raïm, s'asseca es converteix en panses. El que passa és que sent si la safor, el moscatell és un, un, un raïm que està, està a finals d'agost. I a finals d'agost que sol passar? Ruixats, sol haver pluges... Mm. Aleshores, si així ho deixàvem tres setmanes al sol, enmig plouria. Si plou, es banya i se perd la collita. Sí. no sabem aquí, perquè no, no està testimoniat, un romà fa dos mil anys van dir, pues anem a escaldar i s'escaldava en, una, en un lleixiu, un lleixiu natural, fet en cendres naturals, i el que se fa és submergir el raïm uns segons en, en esta combinació d'aigua i lleixiu, i el que fa és trencar la pell del raïm per acelerar, i en comptes de tardar tres setmanes quan tardem malà, ho fem una setmana. No sabem com se'ls va córrer, però ho vam fer. Sí. Pues igual que el moderato columela ho descriu, és que no ha canviat res. L'únic que canvia és que ara es, posa, ara es posa sobre canyixos, i la canya fa dos mil anys no, si no estava, és una que es porta d'Egipte i en aquesta època posant sobre unes estores com de, de palla, ah. però la mateixa igual, o s'escaldava sea, se deixava secar el sol, quan passava dos dies se girava perquè s'assecarà bé i ja està, i, i, i una abans d'escaldar, després és el que el dic pot aguantar perfectament 12, 14, 18 mesos, està ben, ben Ben, elaborada, sense cap problema. I és el que era un, un ítem que tenia al seu favor perquè al llarg d'Europa, en el segle XIX, era molt important, prevenir, per exemple, l'escorbuto i les, i les enfermetats, sobretot marítimes, que n'hi havia, perquè aportava molta, aportava moltes, molt, molta vitamina. O, per exemple, en les, en les, mine, en les mines, els, els miners portaven, o les fàbriques de l'ús portaven panses, perquè les panses permet, pegues com, com les anous o tots els fulls assecats, que el menges, si hi tens. Algo ràpid, dona energia, és molt sa, i per això va ser el seu èxit, i, i si portaven és que, clar, Igual que ara parlem, igual que es porten camions i camions i camions de, de tarons i de tot tipus, en les plans es passava el mateix. Eren quintars i quintars i quan dius a voltes el el volumen que és, és una autèntica barbaritat. Mm. Perquè res, per exemple, en un dia el, el 25% del terme era de pansa. Fa 150 anys, i si dius. És molt de, I molt de terme. Sí. I en tots els pobles igual. I al final, i la gent encara, la gent major encara se'n recorda, i pues te contem batalletes un poquet, i jo vaig agarrant un poquet tot això, va donar-li forma, podríem dir. -ho. I la forma de moment la tenim en esta, la última forma que li has donat a este fantàstic món de la, de la pansa, en este llibre pansès a, a l'ombria del Benicadell, de Riu Raus i Sequers, a la Vall d'Albaida, eh, però això continuarà. Per cert, eh, estem en context de pandèmia, suposa que quan torne a ser possible aquest convoi de, de l'Escaldà, Eh, ens avises, llavors si ens si apuntem i també pues, fem testimoni del que suposa i se compò. Sí, sí l'estiu passat no vam poder fer les escaldades, que teníem previst fer una en Ròtova, teníem... Ah. teníem previst recuperar en Ròtova, que fa això, 30 o 40 anys que no se fa, i esperem que quan arriba això es fa en agost, entre sí. entre agost i setembre, i si creuem els dits i si tot va bé, la veritat és que ens agradaria. Ara també pues, doncs, jo la gent, els de Gandia no, perquè el cap de setmana no podem eixir, sí. però la gent que siga de la Safor, jo els anime a que isquen i ara, per exemple, que estan els almeles en flor i tots estos arbres, la zona de la vell d'Albaida o 8, etc. està molt bonica i vas per i de repente, pum, un riu-rau. I és, algo bonico. És paisatge, també. Eh, Carlos Fuster, muchísimas gracias eh, por acostarnos al contingut de este libre, pero ya sabe que la mejor manera de ensanzar-se es adquirirlo. El Ténim así, ya veo, en Ambra Libres pueden adquirirlo eh, y a banda de conocer esa historia que está relatada en este llibre y animaches que completen la, la información que se aporta sobre esta actividad económica que ya han escuchado. Eh, ve así a tres valencianos desde la época romana, Samantingute, esa manera de transformación del Raim en, en panza. i és un aspecte més que, que curiós. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des d'Ambra Llibre, ja saben, este llibre han de prendre nota perquè és la nostra història, és el nostre patrimoni, és la nostra cultura i està el contingut plantejat més que atractiu per a disfrutar del que hem heretat d'aquella època romana ací, en el nostre territori. Gràcies per la seva companyia i ja sabeu, si tenen ganes de trobar-nos, ací, en Teresa For. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra más rápida del país.